Va a pasar Sergi Roberto. Buen control de Sergi Roberto. La pasada del gol. La pasada del gol. Jugada de tiralíneas que culmina amb aquest gol. Memphis Depay, el tercer del Barça, per recuperar l'avantatge en el marcador. I Sergi Roberto fent certificant el bon partit que està fent en aquesta acció. Bon control orientat amb el pit i bona decisió amb aquesta passada.